Expressions equivalents. Dir el mateix amb paraules diferents. Podem expressar el mateix nombre usant el tant per cent, utilitzant gràfiques o utilitzant fraccions. Anem a veure. El tant per cent. Imaginem que en una classe hi ha 15 nenes i 10 nens. Anem a expressar-ho en tant per cent. Si apliquem la regla de 3, 15 nenes són al total 25 alumnes, 15 més 10, 25. Si fossin 100 alumnes, quantes nenes hi haurien? Resolem la regla de 3, tot multiplicant 15 per 100 i dividint-ho per 25, que això dona exactament 60. El 60% dels alumnes d'aquesta classe són nenes. Anem a fer-ho amb un gràfic. En una classe, la mateixa classe, 15 nenes i 10 nens. Això seria un gràfic rodó. N'hi ha d'altres tipus de gràfics per expressar el mateix. En forma de dònut, en forma de calaixos o un gràfic de barres. Fixem-nos que en tots 4 gràfics es manté la proporció 15 nenes o 60%, 10 nois o 40%. També podem expressar-ho en fraccions. Aquí tindríem una fracció amb un dibuix. Els 25 nens, els 10 nois, les 15 noies. O en dibuixets es manté la proporció 10 nois, 15 noies. Recordem que en les fraccions escriurem un número dalt i un número baix. El número de dalt s'anomena numerador, el de baix denominador. 10, 25 dels nens de la classe són nois i els 15 i 25 de la classe són noies. Hem vist de 3 maneres dir exactament el mateix, que és el que vol dir la paraula equivalent, igual.